La situació que s'està vivint al Líban ens preocupa, ens indigna i ens entristeix profundament. Els atacs contra la població civil que ja han provocat la mort de centenars de persones, incloent-hi infants, i n'han deixat milers de ferides o desplaçades, representen una violació flagrant del dret internacional i posen en risc la seguretat de tota la regió. En aquest context, demanem a tots els que us trobeu actualment al Líban que feu el possible per marxar del país a través dels mitjans existents. I aquells que tinguéssiu intenció de viatjar-hi, si us plau, no ho feu. En la mesura que pugueu, eviteu posar les vostres vides en risc. Estem en contacte amb el Ministeri d'Afers Exteriors per ajudar-vos en tot el que calgui. Us recordem que l'ambaixada espanyola al Líban ha habilitat un telèfon i una adreça electrònica. Us demanem que, si encara no ho heu fet, hi contacteu per informar sobre la vostra situació. Des del Govern de Catalunya som i serem al vostre costat.